Pel que fa als Sitges, doncs setena jornada consecutiva sense perdre i, a més, amb un bon grapat de victòries. En les darreres són dues de seguides. L'equip de Toni Salido va guanyar el Catllà 2-3 i aquest dissabte també va fer el mateix davant del Gornal. Un Gornal que va tornar a demostrar que en les darreres setmanes juga bé la pilota, però li està faltant una miqueta de mossegada. Fixa't aquesta ocasió, només començar, que en realitat és una errada pròpia de la Unió Esportiva Sitges, perquè crec que és Rovira que regala la sortida de pilota i la rematada final d'Eric Viti, que acaba anant un pèl massa centrada. La primera intentona amb certa intenció de la Unió Esportiva Sitges és aquesta falta directa de Sali, que acaba aprofitant Marc Martínez amb una rematada que marxa fora. Una altra vegada, Serinyé Saliu, el dribbling és boníssim i l'acaba tocant un defensa en el moment en què el que és el màxim golejador, juntament ja amb Josele, no?, d'aquesta temporada de la Unió Esportiva Sitges, intentava la rematada. Excel·lent contra, i fixa't la jugada perquè s'acaba complicant una miqueta la vida i per mi s'equivoca. La sana Silà, perquè es vol perfilar per la cama esquerra, per mi aquí ha perdut una miqueta d'oportunitat, i després, a més, en sec, a peu parat gairebé, acaba rematant per sobre del travesser. Ja ho dèiem, un Gornal amb molt tracte de pilota i que aquí, per exemple, fa passejar l'esfèrica per sobre de la línia, gairebé per davant de l'àrea petita, per dins de l'àrea petita de la porteria de Lucas Cajes, un Gornal que, a més, en alguna contra també va generar perill, perquè això és un corna a favor dels Sitges, que acaba convertint Eric Viti en aquesta gran ocasió, la passada novament per la Sana Silà i el xut que acaba blocant sense problemes Lucas Cajes. Havia de fer alguna cosa als Sitges perquè, sense ser un partit petit, sí que és veritat que no estàvem veient aquesta versió tan intensa, no?, del conjunt de Salido. No, perquè la pilota la tenia, doncs, precisament el Gornal i, a més, arribava amb més perill que els Sitges, eh? Jaume Fernández, que rematava desviat, i en aquesta contra la Unió Esportiva Sitges que ho intentaria amb una gran jugada individual i el xut posterior de Río, que acaba blocant. Va ser titular, veiem en imatges Víctor Morillas, però jo crec que és Río el jugador que fa l'acció al japonès. La més clara de la primera meitat, aquesta, i és doble vaselina de Josele, i quan sembla que no, apareix fins i tot el propi Río Nishikawa i acaba rematant fora. Es desesperava el japonès perquè l'ocasió és boníssima. L'enganxem una miqueta de rasquillada i amb Josele encarant Mario Fernández, la vaselina acaba picant el travesser i quan més o menys ens quedem amb la reacció de Josele és que la jugada encara segueix en viu, remata gairebé, és una acció acrobàtica més d'arts marcials, la que fa Río, i la pilota frega, literalment frega, el pal de la porteria del Gornal. A la segona meitat, amb l'entrada d'alguns futbolistes també importants, va entrar Geri, aquí el tenim en imatges, va entrar Alejandro Pascua, el Sitges sí que va passar de no patir, però tampoc tenir massa ocasions, tret d'aquella doble que hem vist, a directament decidir el partit. Servei ràpid de l'Ebrero, centrada d'Alejandro Pascua, i el que està absolutament desencadenat i de dolç és aquesta quarta joventut de José Avellaneda, de Josele, que en aquest cas posa el cap, és boníssima la centrada, però fixa't el cop de cap, pam, a contrapeu, que acaba superant Mario 1-0 pels Sitges. Sí, sí, un gran gol, eh? Ja la sortida d'aquests tres jugadors, el Manu, Geri i Pasqua, es va notar molt, i sobretot Geri, que és un golarro el que marca aquí. És el minut 77 ja, el 64 feia l'1-0 als Sitges, és un gran gol, però aquest per mi encara és millor, la recuperació alta dels Sitges, el toc d'esquena de Josele i després la maniobra de Geri, que no, aquest és Josele, i després la maniobra de Geri que aquí encara el defensa, li marxa una miqueta, es perfila, però clar, és que el xut és un xutarro espectacular per sentenciar la victòria en forma de 2-0. Aquí tenim Sergio Alcaraz i Toni Salido demanant tranquil·litat i sobretot cap als seus, perquè el Sitges anava a camí d'aquesta setena jornada que dèiem sense perdre. Ho intentaria també amb un clàssic de Murri, Alejandro Sacristán des del mig del camp, però com dèiem, la victòria es quedava a aiguadols, versió supersòlida d'aquest Sitges que ni molt menys li està pesant la categoria. Sí que es verdad que nosotros hemos ido bastante, bastante seguros. La primera parte nos ha costado entrar por dentro. Alguna vez llegábamos tarde a la presión y sí que es verdad que a través de eso ellos salían bastante bien con la pelota. Bueno, y en la segunda parte lo hemos intentado corregir, hemos intentado estar más encima, intentar de ser más protagonistas y la verdad que hemos sido más efectivos.